Damian Balzac, del BDC Narpol Team, de la categoria Elite, va ser el guanyador de l'edició d'enguany del Trofeu Guillemet i Navarra, organitzat per l'Esport Ciclista Figueres, i que va plegar més de 250 corredors. La cursa es va decidir en una disputada esprintada final on el vencedor va aconseguir 10 centèsimes més que el seu màxim rival, Maurici Müller, de l'UPB Bancaixa, un corredor que va estar en totes les escapades. Durant la matinal del passat diumenge 18 de març, la cursa va rodar pràcticament en la seva totalitat en grup, comandada per l'equip BDC. A manca de pocs quilòmetres per a l'arribada, un total de 22 corredors, entre ells el guanyador de l'edició passada, Antonio Miguel, van aconseguir agafar els dos corredors escapats, realitzant una esprintada final de fotofinish. A la prova de veterans es va alçar amb la victòria el corredor Francis Roger, del CC Levolú, també a l'esprint i quedant segon darrere d'ell Xavier Estanga de Bicis Esteve. En tercera posició, Juan José Aguero del RCB Motor Vegas. Durant tota la cursa els corredors van circular en grup fins que en la darrera volta es van dividir en dos, arribant a la final 4 corredors que es van disputar el primer lloc.